Vos donem la benvinguda al nostre poble, Massalfassar, amb 2 esses dobles. El poble de Massalfassar, al nord de València, forma un quadrat enmig de l'horta que per un dels costats dona a la mar. Quan volem anar del poble cap a la platja, passem per esta passarel·la per a bicis i vianants. I per anar més lluny podem agafar el tren. Tenim estació des de 1862. A l'horta que envolta el poble cultivem cítrics i hortalisses i també xufa per a fer... Per cert, sabeu què és esta construcció? Un assecador de cebes. Abans es guardava així la collita fins que era moment de treure-la al mercat. I així venien a llevar la roba quan en les cases no hi havia aixetes ni rentadores. Al centre del poble estan l'Ajuntament i l'església. A un costat del poble es troba l'escoleta, per a xiquets i xiquetes de 0 a 3 anys. A l'altre costat es troba el col·legi, on fem infantil i primària. En abril ens ajuntarem així per fer jocs i tallers en la nostra llengua. No podeu faltar! Un altre lloc del poble on es fan tot tipus d'activitats és el centre cívic. Així es troba la biblioteca. També hi ha un grup de tabal i dolçaina. I és on es formen els futurs músics i músiques de la banda. I vosaltres, toqueu algun instrument? A Massalfassar ens encanta la música i la festa. En tenim el calendari ple. En gener celebren Sant Antoni amb una gran foguera i un acordà. Pel març, la falla de la plaça planta els seus monuments. En maig disfrutem de la nit del cant al ras. Per Sant Joan, en juny, la colla de dimonis fa un gran correfoc. I en agost, el poble s'ajunta per celebrar les festes patronals. A Massalfassar també ens ho passem molt bé practicant esports. Tenim club de frontenis, de ciclisme, atlètic club, unió cultural i deportiva. I també tenim l'escola de pilota, per a que xiquets i xiquetes puguem aprendre aquest esport tan valencià. Ho heu provat alguna volta? És molt divertit! Ara que ja coneixeu el nostre poble, què penseu que és el millor de Massalfassar? Nosaltres ho tenim clar, el millor de Massalfassar som... Per això no vos podeu perdre la pròxima trobada d'escoles en valencià. Els massalfassins i les massalfassines us esperem! Amb 2 esses dobles...